Bueno, us introdueixo el primer bloc dels 4 d'avui, que es diu Assemblea Veïnal, l'autogovern dels pobles. Hi ha una vinyeta de Mafalda que llegeix la definició de democràcia com a autogovern del poble i es posa a riure. I abans de que els pares fundadors de la Constitució nord-americana s'inventessin el terme de democràcia representativa, el terme democràcia abans d'aquest fet sempre havia fet referència a l'exercici directe de l'autogovern per part de la gent. No obstant això, justament a conveniència del sistema actual, de l'anomenada democràcia representativa, totes les formes de democràcia directa en la història han estat sempre amagades normalment de la història oficial i del coneixement general i molts cops han estat desprestigiades com si fossin una cosa poc funcional, antiga i que no és viable. Ja a la baixa edat mitjana, un monarca va ordenar que tots els concejos abiertos de Castella, de les ciutats, passessin a ser concejos cerrados. Al segle XVIII, el decret de nova planta, a part de cometre una agressió cultural cap a Catalunya i cap a altres territoris, també va imposar un model polític de centralisme i va imposar el model de l'Ajuntament, abolint i prohibint els consells. David Algarra, al llibre El Comú Català, explica per això que al segle XVII encara molts pobles i també moltes ciutats de Catalunya es regien per un sistema ampli de consells. Més tard, al segle XIX, amb la Revolució Liberal Espanyola, de la Constitució de Cadis i la construcció de l'Estat liberal, es va acabar d'aprofundir un model polític totalment centralista que cada cop en les qüestions de l'autogovern polític dels pobles, dels barris i de les ciutats imposava sistemes on una poca gent escollida tenia tot el mandat de governar i la ciutadania estem simplement cridada a participar, posar una papereta a una urna cada 4 anys. Els béns comunals sempre han estat associats a aquestes formes de democràcia directa i no es pot entendre ni poden ser plenament possibles i funcionals els béns comunals sense la seva altra cara de la moneda, que és l'autoorganització política de la gent i també sense uns sistemes de valors i tal que avui no predominen, que ho poden fer sostenible. Fins aquí presento els ponents d'aquest primer bloc. El Joel Baró, que ve del Pallars Sobirà, de Vall de Cardós, és veí de Lladrós i ha estat sempre molt implicat amb el teixit cultural i social del poble i ha participat en moltes iniciatives que han tingut aquesta perspectiva de les formes comunals de governança i de gestió com a una cosa molt interessant. Actualment és alcalde amb una llista d'electors que es van presentar l'última d'això i al municipi de Vall de Cardós, que ho inclouen molts pobles, hi ha un percentatge encara molt elevat de béns comunals i de terres comunals. A Catalunya encara el 20% dels boscos són béns comunals. I a l'altra banda tinc l'Alba Ribas de Galícia. A Galícia hi ha més de 3.000 comunitats de muntanyes veïnals en mà comuna, que és la forma jurídica especial que a Galícia conserven les formes d'autogovern comunal. Una quarta part del territori gallec és avui en dia muntanyes veïnals en mà comuna i de fet hi ha gent que diu que encara ho és més, però perquè s'estan encara algunes terres en procés de registrar-se i d'acceptar que són això. I l'Alba és comunera, presidenta de la seva comunitat actualment i molt implicada també en una xarxa d'estructures d'autogovern local que gestionen béns de manera comunitària a Galícia i estem també molt contents i molt agraïts que hagi vingut des de Galícia per explicar-nos i apropar-nos la realitat d'allà. Ja callo i endavant, Joel.
Bon dia a tots i a totes. Primer de tot, agrair a l'organització del Sentit Comunal, sobretot a Fundació Emprius també per convidar-me. I bé, crec que és molt interessant que es faci un esdeveniment, una jornada d'aquest tipus, que fiqui en valor el que són els comunals, el que són els comuns de veïns, perquè crec que també amb els temps que han de venir tenen una potencialitat i són realment una oportunitat per empoderar els pobles, les comunitats rurals i poder fer una gestió més directa dels recursos i dels mitjans i equipaments que podem tenir a disposició. Llavors, jo primer de tot també dic que no soc jurista, no soc historiador, llavors el que comentaré és bastant d'una perspectiva experiencial, des tant com a veí, de lo que se m'ha explicat a casa i de lo que he viscut. I llavors també des d'aquesta perspectiva, també des de l'Ajuntament, des de l'alcaldia, que també, com vos explicaré, hi ha una relació molt fluida amb tot el que és aquest món comunal del nostre municipi. Llavors, és això, us centraré més que res en el que conec, que és el municipi de Vall de Cardós, però fent una introducció d'on ve aquesta realitat comunal a la nostra comarca, al Pallars Sobirà. Ens hem d'imaginar d'un escenari inicial en què la major part, per no dir totes les muntanyes, eren comunals, aquests comunals tradicionals, i bé, s'ha donat a lloc a la realitat actual en què hi ha una diversitat de formes de titularitat de les muntanyes per l'evolució històrica que han tingut cadascuna d'elles. A través de la desamortització es va patir una privatització i va donar a lloc a algunes societats de copropietaris. Actualment hi ha l'emblemàtica muntanya de Tor, que ha sortit per la televisió i s'ha fet emblemàtica també pels conflictes associats, que també d'alguna manera podríem veure una relació amb aquesta privatització, els conflictes que han sortit. I llavors tots aquells comunals que han passat a titularitat pública, hi ha els que va expropiar l'Estat, alguns en plans de reforestació i tal, que a més actualment van passar a mans de la Generalitat, i després són els que anomenaríem comunals públics de titularitat municipal, que gestionen que el titular és l'Ajuntament i els EMDs, les entitats municipals descentralitzades. Llavors, el que representen els béns comunals a la Vall de Cardós no és poc, és el 90% de la superfície del nostre municipi, del nostre territori, i llavors hi ha tant el que és la vessant més material física, que són aquells béns comunals com els entenem a nivell de terreny, amb els seus recursos, boscos, pastures, dels quals s'extrau tant llenyes, fusta com herbatge a nivell pastoral, i després tot el que són els equipaments i mitjans de producció, que podríem catalogar aquells que són històrics, que ja no estan en ús, que queden els edificis i poc més, que són serradores, moles, minicentrals i les escoles i estudis, que també se les van fer a la mateixa gent dels pobles. Llavors, actualment, alguns d'aquests equipaments, sobretot els estudis, són reconvertits en locals socials, en el cas de ja també el refugi d'Estaon, i un també es va reconvertir en magatzem. Llavors, hi ha alguns nous projectes que, si em dóna temps, potser comentaré a nivell d'habitatge i de locals socials. Llavors, a part de la vessant aquesta més material física, tot el que és més intangible, que és més aquestes pràctiques comunitàries, que podria ser el fer comú que li diem nosaltres, a altres llocs és el tornallom, i les mateixes dinàmiques de governança, que és juntar-se els veïns amb aquests comuns i ajuntar aquell coneixement que tenien històricament a nivell de gestió d'aquests recursos. Llavors, comentant aquesta regulació, aquesta ordenança que tenim al nostre municipi, aquesta ordenança és del 2001, llavors el que fa és donar-li un cert paper als comuns de veïns, vull dir, és això, com he comentat, la titularitat és l'Ajuntament, però es reconeix
aquesta gestió tradicional, i llavors el que desenvolupa és, en el municipi hi ha 8 pobles, cadascun amb el seu terme, amb els seus comunals, i llavors desenvolupa les assemblees del comú com a òrgans concentrats de l'Ajuntament, i bé, li atribueix una sèrie de competències que serien aquestes següents, serien des de l'administració i el gaudiment i la disposició del comú, llavors tot el que és regular-ne l'ús i la cessió i l'arrendament per als que puguen fer aprofitaments externs, les subhastes de fusta, per exemple, també, i llavors també els mateixos drets i accés que tenen els veïns i veïnes del poble. Com el que comentava, les pastures, els aprofitaments forestals, recreatius, turístics, també per anar a buscar bolets. I llavors també una atribució important seria la de l'assignació i la gestió dels recursos econòmics. A vegades aquests aprofitaments, com per exemple les subhastes, generen uns ingressos i la destinació d'aquests beneficis són decidits per l'Assemblea del Comú. Llavors, el que és la defensa dels interessos i representar les comissions que es tractin assumptes vinculats al comunal. Llavors, aquí es decideixen les juntes comunals, sí, continuem, que s'escullen cada 4 anys. Llavors, qui forma part del comú has d'estar empadronat i de cada casa, del conjunt d'empadronats de cada casa, poden decidir qui representa, que té veu i vot en aquesta assemblea del comú. Llavors, qui té drets d'aprofitament? Són les persones empadronades i per accedir a pastures i a fusta hi hauria d'haver una permanència de 5 anys des del moment que et vas empadronar, i en cas d'altres tipus d'aprofitaments és solament un, i també inclou l'ordenança que en cas de ser descendents d'aquell poble s'adquireixen aquests drets amb només un any d'empadronament. Llavors, a través d'aquesta assemblea s'escolleix, com he dit, la Junta Comunal, i llavors formen part 3 membres, el president, el tresorer o tresorera i el vocal. Llavors, a més, hi ha la secretària de l'Ajuntament que també exerceix una mica el que és la intervenció en aquesta Junta i que el que es fa que estigui inserit al marc legal. Llavors, les funcions són representatives i executives, la decisió la té l'Assemblea i bàsicament la seva funció és fer enllaç entre Ajuntament i Assemblea i assumir les funcions que se'ls delegui. Tot això sí que dona una certa atribució als comuns, però és tot sota fiscalització, control i tutela de l'Ajuntament. Llavors, a nivell de participació, considero també aquesta experiència d'aquests gairebé 3 anys en l'Ajuntament, s'han convocat diversos comuns de veïns, i llavors la participació considero que és bastant baixa. Estem parlant de les assemblees que s'han convocat entre 3 i 10 persones que assisteixen. Sovint els perfils que participen són homes d'edat avançada, provinents del món forestal o ramader, i una masculinització molt evident. I bé, també sí que hi ha canvis, depèn del que es tracti en cada comú. La gestió del dia a dia, ja crec que la resta de gent està força alienada sobre aquesta qüestió i no hi participa, però llavors si es tracten algunes qüestions que poden ser més d'interès, llavors potser sí que ja participa més part del veïnat, com per exemple sobre un projecte que hi ha
a l'estudi d'ANAS de fer habitatge social, amb aquella reunió que es va tractar sí que van participar gairebé representants de cada casa. Llavors, també hem vist una mica en clau de gènere, la participació en quant a dones és baixíssima i bé, és això, de 27 càrrecs, sumant totes les juntes que hi ha, n'hi ha tan sols 3 que siguin ocupats per dones i la participació a les assemblees també és baixíssima. Per què es podria explicar això? Des d'un punt de vista l'acaparament dels homes per part de l'esfera pública, la representació tradicional ja era així, almenys els últims 50 anys, que era el cap de casa hereu o home el que anava al comú, i també els que són titulars de les activitats ramaderes actuals també acostumen a ser homes. Llavors també a nivell de participació de les persones nouvingudes i el jovent també gairebé és inexistent o molt baixa. Es podria explicar des d'un desconeixement i desconnexió d'aquest fet comunal, manca de transmissió i també que exerceixen segurament professions més vinculades al sector serveis i no tant a la terra. Llavors, una mica explicant aquesta dualitat que hi pot haver en aquest model o aquest escenari que hi ha a Vall de Cardós, en què hi ha aquests comunals públics de titularitat de l'Ajuntament, quines dinàmiques o quins elements afloren. Per una banda, hi ha aquest fet positiu, que és un instrument que permet participar al veïnat sobre els recursos, però per altra banda a vegades no queda gaire clar quines són les competències de l'Ajuntament i les competències del comú de veïns, i això també genera diversitat d'interpretacions sobre on arriba la decisió de cada un, i per això ho anomeno que hi ha aquest gris jurídic que complica potser la gestió del dia a dia. Llavors, a vegades són pobles que s'han despoblat bastant, han quedat poca gent fent aquesta gestió i tenint aquest coneixement, i a vegades fins i tot també hi ha pot ser un rebuig a que les persones nouvingudes o que hi hagi nova gent que participi d'aquests espais. Llavors això dificulta que hi hagi aquesta transmissió, fins i tot hi ha conflictes dins del mateix poble, rivalitats històriques amb els pobles veïns. Llavors això suposa a vegades fer una mica una funció d'intermediació entre aquests comunals, i fins i tot això, per aquestes dinàmiques que es gestionen poques mans, a l'Ajuntament a vegades li correspon haver de fiscalitzar una mica què decideix la Junta, perquè a vegades hi ha una certa confusió o suplantació de les atribucions respecte a l'Assemblea. Llavors s'intenta que les decisions que hagi de prendre l'Assemblea les prengui l'Assemblea. Llavors també hi ha hagut, potser per aquest fet de la intervenció de l'Ajuntament, hi ha una manca de dinamisme, d'iniciativa per part del que són els comuns de veïns, potser han agafat un rol més passiu de prendre decisions però no d'involucrar-se directament a la gestió o a realitzar pràctiques comunitàries més directes, i llavors això, a vegades no en general, però alguns perfils dels que participen hi ha un interès molt particular que entra en conflicte amb usos més col·lectius o públics. Llavors, bé, a vegades en converses amb Joan hem arribat a aquesta conclusió que per mi resumeix bastant l'estat de la qüestió de la situació dels comunals a la Vall de Cardós, que és que hi ha una carcassa comunal sense el motor ni les pràctiques comunitàries. És a dir, hi ha una estructura, hi ha una organització, però no hi ha la flama que permet que estigui viu, que al final seria la xarxa comunitària i totes aquelles pràctiques que serien associades. Llavors, una mica el que he comentat, la gestió dels béns comunals està a molt poques mans, s'ha perdut les pràctiques, el fer comú, la implicació per part del veïnat. Llavors s'adopten unes actituds més passives i simplement decidir si es troba a subhasta o no un lot del bosc.
Llavors, i també els aprofitaments que s'impulsen són més aviat d'ús particular que col·lectiu. Llavors, considero que el comunal té bastanta potencialitat, o sigui, malgrat l'escenari que plantejo, que potser trenca algunes idealitzacions pel fet de dir, ostres, sí, hi ha molta superfície comunal, és un fet present, però no hi ha aquest enxarxament i no hi ha aquest impuls. No obstant, crec que pot aportar i al final dependrà del veïnat i de les ganes que s'hi pugui ficar, de com s'aprofita aquestes oportunitats. Per una banda, un dels reptes seria superar aquest marc individualista i més mercantilitzador que ara s'implementa en la gestió i afavorir visions més col·lectives per construir sobiranies, no només aprofitaments de caire particular de pastures i llenyes, sinó preguntar-nos què podem fer amb aquests recursos que reverteixen a la comunitat o a destinacions de bé públic. Llavors, això, que estiguen destinats, donar-li una mica a la topina que diem allà dalt, de com es pot utilitzar per necessitats socials i l'estructura ja és per exercir aquesta democràcia directa, però el que falta és participació. Llavors, també per impulsar-la seria interessant la recuperació de les pràctiques comunitàries i aquests valors que també anomenava Joan a la seva presentació i buscar de quina manera s'amplia aquesta participació, perquè és important que la comunitat estigui cohesionada per a fer una gestió corresponent d'aquests recursos. Llavors, per finalitzar, això serien com els reptes, però més a nivell concret, com podríem començar a avivar aquest comunal, a nivell de veïnat i també des de les institucions que tenim alguna responsabilitat, incentivar i impulsar projectes que recuperin tota aquesta memòria comunal, o sigui, recollir els testimonis, saber com es gestionava tot aquest coneixement vinculat més intangible de quan es pujava el bestiar a la muntanya, com es feien aquests aprofitaments forestals i totes aquestes formes en què participava la comunitat i divulgar-ho, sobretot. Que en això també hi ha algunes iniciatives que s'estan intentant de moure. Llavors, potenciar aquest teixit comunitari, recuperar el que és el fer comú i a vegades amb coses que potser no són tan directament la gestió d'aquests recursos comunals, però sí que creen comunitat i que fan xarxa, com són el lleure, les festes majors, que realment ens permetin fer aquesta cohesió que jo crec que és la flama, és clau perquè aquesta carcassa que diuen que hi ha pugui anar més enllà. Llavors, a nivell més d'Ajuntament, potser que s'impulsin regulacions a nivell dels municipis que tenim béns comunals, que empoderin les assemblees i que també permetin instruments que hi hagi una major inclusió, potser aquests també amb la situació que tenim a nivell ramader i agrícola, que falta relleu i que és complicat l'accés a la terra, potser ens hauríem de plantear els anys per néixer, diguéssim, empadronat per poder accedir a les pastures, per exemple. Llavors, plantejar nous usos col·lectius, els béns i equipaments comunals, per exemple, el que comentava, que en el cas de l'estudi d'Anàs es projecta un habitatge social i bé, també veure quines altres funcions se'ls poden donar. Són equipaments que hi són i estan per utilitzar-los. Llavors, també més a nivell català, i aprofitant també que compartim taula amb l'Alba, seria interessant començar-nos a plantejar de si és possible i de quina manera s'hauria d'elaborar una llei catalana de comunals, perquè
molts d'aquests problemes també són perquè no tenen una figura jurídica pròpia, llavors l'Ajuntament ha d'intervenir fent aquesta tutela i llavors s'hauria de delimitar bé quina figura té i quines competències pot exercir. I bé, també obro això, que entre tots pensem quines més podrien sortir perquè realment aquests comunals siguin una realitat a nivell de gestió i a nivell de pràctiques. Sí, perfecte. I merci. Molt bé, doncs, Alba. Hola. Ay, Dios, qué alto. Oye. Bueno, primero, nunca me he sentido tan a gusto al lado de un alcalde. Acabo de sentir muchísimo amor. Y nada, quería agradecer enormemente a Ana y a Albert porque nos acogieron con un fuego maravilloso y a los compañeros burgaleses que tuvimos una noche mágica. Así que nada, muchísimas gracias y a la Fundación Emprius también por acogernos y también agradezco al Joan porque yo me presento igual que él, soy aldeana y no tengo... O sea, seguramente que no tengo datos ni respuestas igual más académicas, pero para eso traigo amigas. Entonces, si después tenéis alguna pregunta como más técnica y así, ya la relanzamos al público, porque siempre venimos acompañadas. Entonces, ¿puedes poner la primera ya? Vale, genial. Nada. Os voy a invitar a viajar a la comarca de la que yo vengo, que se llama Terra de Montes, que Berga también es montaña. Y nada, esto es, como solo para entrar en materia, esta es una torre de la alarma de las francesadas, que para nosotras tiene un poder simbólico muy brutal, porque al grito de las alarmas acudían todos los vecinos a juntarse y a defender sus derechos. Entonces, la torre sigue estando vigente y esta foto es del 2020, que nos volvimos a juntar para tomar decisiones colectivas en la comarca. Puedes pasar ya. Y en la siguiente, porque las ordené mal. Bueno, primero os voy a hablar de lo que es la Comunidad de Montes Vecinales en Mancomún, que es una figura de gestión del territorio que se mantiene en nuestro país de manera muy viva, pero también en el norte de Portugal. En el norte de Portugal se llaman baldíos y es una gestión del territorio que estaba muy ligada al sistema agrícola tradicional. En Galicia, una cuarta parte del territorio, como ya ha dicho Joan, es montes comunales en Mancomún y aparte de eso nosotros somos de los pocos lugares, igual no de los pocos porque hay más ejemplos, pero sí podemos enorgullecernos de estar en la capital de la vanguardia porque siempre fuimos unos atrasados para los demás. Entonces eso nos da una virtud tremenda y se mantuvo la figura del monte en Mancomún. Para que entendáis, es una figura que tiene capacidad jurídica, pero no es ni una propiedad privada individual, ni es un monte público, es una propiedad privada colectiva, que es inembargable, indivisible, inalienable e imprescriptible. Y está, ahora puedes volver a la anterior. Bueno, y está completamente ligada a la comunidad humana, ligada al territorio. La división territorial en Galicia no es igual que en el resto de la península porque viene de la división territorial tradicional ligada a la Iglesia. Entonces, para nosotros, el ayuntamiento no es nada. En muchas ocasiones no tiene ni legitimidad. La entidad más pequeña de población
es la aldea, que puede ser, una aldea puede estar conformada por 2 casas, hay aldeas de 2 casas que tienen un monte comunal y pueden ser 100 casas, y el derecho comunal está totalmente ligado a esa comunidad humana. Lo que te da derecho a gestionar el monte comunal es habitar esa casa. Por eso esta cosa que decimos de casa aberta de confume, lo que te da derecho a ser comunera es habitar el territorio ligado a ese pedazo de monte, y depende de las comunidades, porque luego cada asamblea lo hace de una manera, pero estar mínimo de 6 a 9 meses con la casa abierta y con humo. La fuente de energía tradicional en nuestras aldeas es tener el fuego, es la fuente energética con la que se hace el calor en las casas, entonces es fundamental tener humo en las casas y es una condición inherente para hacer parte de la comunidad de montes. Si tú te vas o dejas de habitar la casa, pierdes el derecho. Lo que te liga a eso es estar vinculada con el territorio. Entonces, bueno, puse ahí habitar, convivir y acoger porque, bueno, parecen verbos que supongo que a cada quien os llevará a vuestras cosas, pero convivir es un desafío. Y la comunidad de montes y una vecindad te lleva a eso, a que convives, y convives con gente que igual no piensa igual que tú, pero tenéis un territorio que gestionar juntos. Entonces, nada, sigue. ¿Cómo va de tiempo? Bien, muy bien. Muy bien. Ah, vale. Bueno, en base a esto que os decía, que vengo de la experiencia, soy un poco impostora porque en realidad soy de la comarca desde pequeña, pero vivo en otra aldea que no es la de mi madre y de mi padre, porque ahí no me dejaban ser yo la voz cantante, porque tenemos filosofías diferentes. Entonces me fui a otra aldea de la comarca y ahora este verano acaban de elegirme presidenta, pero llevo dando por culo 11 años y entonces, bueno, vamos a ver cómo nos llevamos. Acaban de elegirme presidenta el año pasado, pero también esta es una cosa que me gustaría dejar clara, que se legalizaron los montes y se fiscalizó con una junta rectora, etcétera, pero después cada comunidad elige también cómo se gestiona. Entonces, por ejemplo, nuestra comunidad, que es una comunidad en tamaño como 3 Nou Camps, ¿no? El Camp Nou, no sois del fútbol, vaya. Bueno, pues nuestra comunidad es de las más pequeñas de Galicia, tiene 30 hectáreas. Entonces eso nos permite que aunque solo una persona de cada casa puede ir a la asamblea, las asambleas también decide la comunidad de montes con cuánta periodicidad se celebran. Por ley es obligatoria una al año, pero después cada asamblea es una biodiversidad tremenda. Cada comunidad es un mundo en sí propio. En nuestro caso, solo hay una persona que puede ir por casa, pero nosotros vamos todos. Entonces, pues opinamos todos y hablamos todos y así la liamos igual. Entonces, pues nada, por ser muy breve, la amenaza que tenemos es un poco la misma que les pasa a ellos, que hay como una separación tremenda con el sector primario y con ese sistema tradicional agrícola. Entonces, el habitar una aldea tiene a ver con habitar en consecuencia con el entorno. Esa es una amenaza. Estamos en una zona también súper despoblada, no solo en la nuestra, sino en todo Galicia. Otra amenaza grandísima y que nos saca el sueño es todo el extractivismo, minero, eólico, almacenamiento de baterías. Las empresas están ahí como buitres todo el tiempo
Sí, en el 2020 teníamos más de 21 proyectos eólicos, un proyecto minero que era como la puerta de entrada de otros proyectos mineros más, y el alcalde de Vigo dando por culo con que quiere ahorrar 10 minutos y meter el AVE reventando todas las montañas. O sea, esa es una amenaza muy grave. Pero hay un montón de potencialidades y estamos convencidas, yo personalmente estoy convencida que el futuro está en la Tierra y que tenemos muchísimo por hacer. Después de esta vaga de lumes incluso hay esperanza, porque siempre después de un desastre agroma la semente, ¿no? Entonces, igual no sabe lo que son lumes. Lumes, fuego, fuego. Eso. Y bueno, como siempre pensamos, también tenemos un lema que es que somos o presente de nuestras aldeas y vamos a conservar el futuro. Entonces todo lo que hacemos ahora lo hacemos también pensando en nuestras viejas y en nuestros críos, porque al final lo que está a la vuelta de todo esto es un sistema de valores, que sí cuidas a tus viejos porque te cambiaron el culo. Y bueno, como es inherente a estar en comunidad, hacerte cargo de los mayores y de los críos y de toda la gente, tenga lo que tenga. Entonces sí que creemos que hay futuro y que hay esperanza, y de ahí están pasando cosas maravillosas na Galiza, y entonces el encargo que traía, que me honra muchísimo, es venir a presentar esta red de áreas conservadas por comunidades locales, que es una red que también tiene alguna comunidad de Montes de Asturias y que es un proyecto que se llama CAPRIF, que quiere decir, lo tengo apuntado porque nunca me acuerdo de decirlo bien, pero son, bueno, mejor perdí a folla. Comunidades, a ver, ¿tú lo tienes ahí? No, eso no. Bueno, son comunidades activas y paisajes resilientes a los incendios forestales y el cambio climático. Vamos, lo dije bien, ¿no? Pero básicamente lo que es una red de comunidades de montes que cada una tiene su funcionamiento en sí mismo y lo que hace es compartir pues todo, las desgracias y las virtudes. Entonces es una red informal en la que la comunidad de montes puede decir que quiere estar en esa red, y entonces funciona como con proyectos anuales y se van haciendo encuentros durante el año en las comunidades. ¿Cómo va? ¿Esto qué quiere decir? ¿Que me queda qué? 3 minutos, genial. Bueno, pues la red tiene un decálogo, que eso es informal, cada comunidad puede tener su gestión particular, pero funciona como intercambio de saberes y así. Y fruto de esta red nació el Atlas de Áreas Conservadas por Comunidades Locales, que en este caso hay más de 94 comunidades. Esto lo podéis ver en internet, pero lo traje también en papel, y es un atlas con 33 fichas de comunidades de montes gallegas que tienen, pues cada comunidad, sus particularidades de gestión. Hay unas pues que son más productivistas, otras que tiramos más por la conservación, y eso es un atlas con todas esas, con la ficha y con las particularidades de cada comunidad de montes, su historia. Y traje nada, esto es el ejemplo de una ficha que no se verá mucho, pero bueno, vienen fotos porque se hacen trabajos comunitarios como deseucalitizar, limpiar lavaderos, pues se aprovecha que tenemos como aldeas despobladas para aprovechar que otra gente venga e ir a ayudar. Se hace como más grande la comunidad. Y espero que que quedase claro y que me preguntéis si hay dudas. Y nada más. Vale. Passa que tindrem, com que volem mirar de respectar bastant els temps, perquè si ens comencem a allargar al principi ens anirà desquadrant tot i
i el dia és llarg i volem que pugui haver una pausa i tal. Llavors, bueno, com llenço també alguna pregunta y así. Empezando por ti, Alba, ¿cómo crees que se podría, o sea, si un problema es la despoblación, y también algún comunero escuché que decía que el principal problema de las comunidades vecinales gallegas es el desconocimiento por parte de la mayor parte de la población de Galicia sobre su existencia? ¿Cómo se puede hacer llegar más su conocimiento y las necesidades y problemáticas de estas áreas y animar a gente joven a que se plantee pues, un cambio de vida, ¿no? y una vuelta al campo? Si tenéis ideas o... Me parece una respuesta muy compleja, pero para mí lo más fácil sería que la gente aldeana asumiese su lugar también en el territorio y volviese a habitarlo, porque también a veces sí queremos que la gente joven en Galicia todo el mundo tiene aldea, o sea que solo si esa gente retornase y tomase la decisión política de habitar su territorio, pues por ahí ya estaría. Pero es mucho más complejo porque también, bueno, nosotros siempre somos una comunidad de montes hospitalaria, pero acoger a gente que viene de otros lugares también siempre está como rodeado de conflictos a veces y no es fácil para mucha gente llegar. Mucha gente llega idealizando nuestros territorios y vivir en el rural es duro también. Entonces, bueno, creo que mucha gente a mí eso personalmente es lo que más dolor me da, ¿no? Que gente que se considera gallega se haya desarraigado tanto del territorio y no reconozca de dónde viene. Eso é o que máis dolor de corazón me dá. Entón aí, pues eu creo que la mejor manera de decir es hacer, y si hay iniciativas maravillosas. Les venía contando a los chicos de Burgos que justo la Fundación Montescola, que es la que me metió en este berenjenal, pues acaban de sacar una programación didáctica para escuelas alrededor de la figura de los montes en Mancomún, que es fascinante, porque en realidad es que si eso pasa en cada pequeña comunidad, tú cuando tomas decisiones tienes que ser responsable y consecuente con las decisiones que tomas. Entonces eso ya es una toma de conciencia. Entonces, no sé si te respondo, porque me parece una pregunta como muy difícil, pero o sea, siempre desde ese lugar, ¿no? De animar a que la gente habite, porque sí que está ligadísimo a habitarlo, y si es posible, como vinculadas a la tierra, mejor. Está claro que tendremos que tener una armonía con, bueno, pues con gente que no se quiera dedicar al campo, pero para mí sí es fundamental, de alguna manera, mantener el vínculo con la tierra. Si no, pierde el sentido. I Joel, també, preguntar-te si ja queda gaire gent a les juntes comunals de Vall de Cardós, per exemple, que pugui tenir com aquest esperit o aquesta idea de tirar endavant amb això, no? Com de no deixar que es vagi com segueixi apagant-se, sinó de reavivar-ho amb força. I jo tinc una sensació molts cops que la gent d'aquests territoris, a vegades com potser estaria bé que li arribés també com la valoració o sigui, no? Com que tenen allò que per molta gent que li donem voltes a com podrien funcionar d'altra manera ens sembla un tresor, i la gent a vegades en aquests territoris s'han menyspreat tant, no? Com si fos una cosa endarrerida i així, i com també poder pujar l'autoestima d'aquests territoris a dir això que teniu aquí, fins i tot si és una carcassa, té molt de valor, no? De cara a la societat que s'està caient a trossos amb tots els nivells. I bueno, com veus la gent de les juntes actuals i també si teniu contacte amb altres juntes d'altres valls o així del Pallars. A veure, en general hi ha una visió bastant pessimista pel que fa, sobretot, la gent que ha quedat als pobles, la gent gran, la gent que ha viscut el sector ramader i agrícola, i que per tant són les persones que participen més activament dels comuns de veïns. I a vegades fins i tot és això, no és que hi hagi una actitud gaire proactiva amb què participi gent i amb
i hem tenir potser una visió estratègica del que pot arribar a ser i pot aportar a la comunitat una gestió més col·lectiva d'aquests recursos. Això, més aviat tot el contrari, una visió potser més curtterminista de si traiem una subhasta s'ingressa pel compte del comunal, a vegades no sé ben bé per què, perquè allí està el compte, i això, i aquesta visió de que també comentaves, de potser un menysteniment que hi ha hagut cap al món rural i sobretot una zona tan perifèrica com és el Pallars i la Vall de Cardós, que no acaben de veure que pugui tenir un futur com a territori. Llavors, jo crec que no costa molt que hi hagi, almenys per les persones que actualment estan en les juntes, jo crec que s'hauria de fer potser un exercici de veure altres pràctiques comunitàries, veure altres regions, com per exemple escoltant a l'Alba, ostres, m'agradaria que per exemple l'experiència de Galícia es pogués explicar a la Vall, al Pallars, i també altres que potser no siguin pròpiament de comunals històrics, sinó de pràctiques i de treballs comunitaris que han reviscut alguns des de zones rurals, pobles, o fins i tot algunes que es puguen donar en alguns barris de gestió d'equipaments, perquè tenim la sort que tenim equipaments comunals i que d'alguna manera pugui despertar alguna cosa. I també aquestes persones que no vingudes, que aposten per viure en un lloc com el Pirineu, ostres, jo crec que això és una potencialitat, i el jovent que retornem també, i no per fet que no siguem pagesos o no vivim econòmicament de la terra, veiem l'entorn natural i els recursos com algo aliè, sinó d'algo que podem ser partíceps i que ens podem involucrar. No sé si he respost. Sí? Vale, i em sembla que ens ha passat una mica ràpid. Em podeu confirmar amb una senyal des de darrere? Ara, a veure, és el moment de la pausa ja, no? Bueno, sí, és que em sembla que sí. Bueno, ara fem em sap greu que als altres blocs mirarem d'assegurar que pugui haver-hi temps per preguntes. Ara bé, fem un moment de pausa, que hi haurà fruita i cafè i infusió, i ens veiem a les 12:10 amb el bloc 2. I moltes gràcies i fins ara.